Els passats 15 i 16 de novembre, el CEP de Menorca, a petició del Servei de Formació Permanent del Professorat, va organitzar unes jornades participatives per avaluar el Pla Quadriennal de Formació Permanent del Professorat 2020-2024. En aquesta avaluació van participar membres vinculats als equips directius de 24 centres heterogenis en tipologia, etapa i vinculació amb l'administració. El procés d'avaluació es va desenvolupar en quatre fases. A la primera es va exposar el pla vigent, a la segona es va revisar la seva implementació, a la tercera es va realitzar un procés de prospecció per obtenir valoracions dels aspectes a mantenir i a millorar, i a la fase final es van elaborar les propostes de millora per al nou pla. A continuació detallarem cada fase. A la fase inicial es va exposar una síntesi del contingut del pla i seguidament els participants van avaluar individualment l'assoliment dels objectius amb una rúbrica d'avaluació d'impacte. Aquesta avaluació es va dur a terme dues vegades. La primera, els participants responien com a membres de l'equip directiu i amb visió de centre, i la segona, com a docents i receptors dels programes de formació permanent del professorat. A la segona fase es va revisar la implementació del pla a través de dues activitats emprant diferents estructures cooperatives i instruments d'avaluació. En la primera activitat, els participants, agrupats en grup d'experts, es van especialitzar en un dels quatre punts claus del pla: el projecte educatiu de centre, la pràctica reflexiva, l'avaluació i l'aprenentatge en equip. Aquesta anàlisi es va realitzar mitjançant un joc de fitxes i l'esquema d'una proposta genèrica de formació. A continuació, cada grup va respondre a unes preguntes per concretar els fonaments del pla amb actuacions pràctiques. Després, es van reagrupar en grups base per posar en comú tots els punts claus i construir una visió general del model formatiu. I per últim, a través de l'estructura 1-2-4, van fer un recull d'idees per desenvolupar un pla de formació d'acord amb el model. En la segona activitat, cada grup va completar un panell deliberatiu per comprovar el nivell d'assoliment del procés formatiu des de l'inici fins a la seva finalització, tenint en compte els següents paràmetres: temporització, agents, descripció de les accions, evidències físiques de l'acció, emocions generades i avaluació a través d'un DAFO. Per compartir els resultats, els participants es van reorganitzar i van visualitzar els panells fent un circuit. En cada aturada s'explicaven els arguments i debats que van portar a la configuració final d'aquell panell. En la tercera fase de l'avaluació es va dur a terme una prospecció per obtenir aspectes a mantenir i a millorar del pla. Dividits en grups d'experts, uns van elaborar l'escenari positiu i uns altres el negatiu. Finalment, en grups base, es van exposar els dos escenaris i, emprant l'estructura de full giratori, es va elaborar una llista d'aspectes prioritaris i de millora. I ja a la darrera fase de l'avaluació del pla, els grups van haver de fer una proposta formal responent una sèrie de qüestions. Amb aquests procediments d'avaluació es van obtenir resultats concrets que permetran una millora eficient en els objectius i la planificació estratègica del nou pla quadriennal.